Fills de puta, com esteu? Jo encantat de veure-vos així de nou. Mira, avui tinc que decorar de la huevera, d'on es fiquen els ous de la... Es diu huevera? Sí, no? Bé, com sabeu, ahir no vam poder gravar vídeo. Jo no vaig poder perquè estava aturullat i estava rendit de cansat que estava, de veres vos ho dic. Però avui sí, però no, avui no seran expressions valencianes. Avui vaig a dir-vos una poesia que ma mare em dia quan jo era molt xicotet, però, i no sé per quina raó, me'n recorde perfectament. Escolteu-la bé, que és preciosa, i vaig a començar. A Sant Vicent vaig anar a veure la missa cantada. Un güelet de 60 anys, la barba li tremolava. Per què en casa en este vell? 50 anys que estic en ell i no m'ha mirat en la cara. Un dia, per desgustar-me, vaig em pegar una besada. Jo li pego un puntapeu que el tira baix de l'escala. Xica! Xica! Plora, diu el teu marit. Que el plore qui l'ha parit. Només em dol la mortalla i el fil que s'endú cosit. Me'n vaig a cal notari a veure què m'ha deixat escrit. Un bastó darrere la porta i un altre al capçal del llit. Fill de puta, l'home. Ella que pensava que anava a fer-se rica. Sí que l'han fotut, sí. Bé, xiquets, demà continuarem en un altre tutorial d'expressions valencianes. Ara,